Senyores i senyors, distingit públic avui present al Gran Teatre d'Alzira, sigueu benvinguts i benvingudes al concert didàctic Carmina Burana in vivo, que ens ofereix el conjunt instrumental Proeso. Mentre heu anat entrant i seient-vos, hem pogut gaudir dels excel·lents dibuixos que molts de vosaltres heu realitzat inspirant-vos en les miniatures del Còdex Buranus dels Goliards. En acabar el concert, atorgarem els premis dels dibuixos seleccionats. I ara, amb tots vostès, el director musical Juan Antonio Pérez Pardo i la Banda Simfònica de Proeso. Rebem-los amb un fort aplaudiment. Bon dia a tots i a totes. Bon dia. Benvinguts a l'edat mitjana. Mireu, en l'edat mitjana, com sabeu, del segle V al XV, més o menys, passaven coses com les que passen ara, no? El poder estava en mans d'una gent que no deixaven fer molt, no? Sempre anaven en prohibicions i sempre es menjaven el cap a tots perquè no feren certes coses, no? En aquell moment, el poder bàsicament estava en mans de clergues, de monjos i de retors. I dins d'aquesta gent n'hi havia qui es rebel·lava, qui no li convenia això, i s'eixia d'aquest moviment. Bé, estos que es rebel·laven i que criticaven aquesta actitud es deien els Goliards. Els Goliards eren uns monjos, uns clergues, que havien expulsat dels monestirs, eren estudiants de les escoles catedralícies, de les primeres universitats, i estos Goliards el que varen fer és que una sèrie de poemes, una sèrie de cançons que criticaven aquest comportament de tanta prohibició. La temàtica d'estos poemes, a banda de la crítica i la sàtira, la temàtica també era l'amor. ¿L'amor? ¿Amor? Oh, qué bonito, ¿eh? Gracias. Oh. Sí, el tema més fort que portaven ells era l'amor. Bé, i varen fer una sèrie de cançons, una sèrie de poemes, i estos textos es va agafar Carl Orff, el compositor de la cantata que anem a tocar avui, Carmina Burana, i aquests textos es va agafar per composar aquesta cantata. Carl Orff, tots sabeu, és el mateix Orff del material que teniu a classe de música, el mateix que va dissenyar aquest sistema. Sí, i va fer aquesta cantata que es divideix en 5 grans parts. La primera part va dedicada a la fortuna, a la deessa Fortuna. Sabeu que si tens la fortuna de cara va tot superbé, si no la tens de cara, doncs no va bé. Què anem a fer? I un dels símbols més importants d'aquesta part de la fortuna és la roda de la fortuna. Heu vist que passen dibuixos per ahí que fan referència a la roda de fortuna. En la roda de la fortuna, quan estàs en la part més alta, estàs superbé, perquè estàs regnant, eres l'amo. Però quan la roda de la fortuna roda, si estàs així i rodes, te'n vas a terra. ¿sí?
I això va rodant perquè la persona que està així és el lloc, l'ocupa una altra persona i conforme va rodant van caient. I quan pegues la volta sencera tornes a estar dalt. És la vida. Bé, com hem sentit abans, ahí fora molts se sabeu fortuna. Aquest primer bloc va dedicat a la fortuna i té dos moviments. El primer moviment és l'O Fortuna, que ara assajarem. Per favor, assagem. O Fortuna, perquè la sonoritat així és diferent de la de fora. Per favor, O Fortuna. Que guai, que bé, molt bé. Bé, aquesta composició de Carl Orff és una cantata, això està pensat per a orquestra, un gran cor i cantants solistes. I el gran cor que necessitem aneu a ser vosaltres, ho esteu fent molt bé. Després del primer número de l'O Fortuna, que ara farem el sencer, després del primer número va un segon que parla un poc del que vos explicava abans. Quan un està en la part més alta de la roda de la fortuna, està superbé, però quan això gira, les coses no van tan bé. N'hi ha un Goliat per ahí amagat que ens dirà què és el que diu aquest text. Senyor Goliat, què diu el text del segon moviment? Al tron de la fortuna m'havia assegut jo, elevat, coronat amb les variades flors de la prosperitat. La roda de la fortuna gira, jo descendesc humiliat, un altre és portat cap amunt. Bé, en aquesta lectura comencem el primer bloc. Fortuna Imperatriz Mundi amb els dos números. Atenció, comencem.
Bé. Acabem la part de la fortuna i el segon bloc, aquest segon bloc del Carmina Burana, està dedicat a la primavera. Bé, en la primavera fa bon oratge, la gent ix, anem al prat, anem al camp, se tirem en el prat i el que fem és cadascú que faci el que vulgui en el prat. Sí. Bé, és una part dedicada a que comencen les relacions entre les persones, no? En el prat. Cadascú que pense el que vulgui pensar. El primer moviment d'esta part és Ecce Gratum, que m'han xivat que se ho sabeu també. Sí? Anem a fer un xicotet assaig perquè després farem els 4 moviments d'aquesta part de la primavera. Anem a fer un xicotet assaig per saber que això funciona. Sí? Ecce Gratum. Atenció. Mireu, això s'ha de cantar en un somriure, per favor. Veig a gent molt sèria. Estan contents perquè anem tots al prat i en el prat és que no sé com dir-ho més suau. Atents al principi perquè ens donaran la primera nota, si ho fa. Per favor, Marian. Atenció. Bé, necessitem un peliu més de volumen, però bé, ho acceptem. El següent moviment, després ho farem sencer, en les 3 lletres. El segon moviment d'aquesta part de la primavera és una dansa. En el prat hi ha molt d'espai per a que la gent dansi, i és un moviment completament instrumental. Aneu a sentir un moviment de la banda on el més important és la part rítmica, com molts de canvis de ritme, canvis de compàs. Després, Floret Silva. Després de dansar, estem cansats, suats, estirem en el prat i passa el que ha de passar. Estem cansats, sí? I passa el que ha de passar. Per favor, senyor Goliat, ¿me pot recordar el text del Flores Silva? El bosc està florint. On està el meu antic amant? Se'n va anar d'ací a cavall. Ai, qui m'estimarà? Oh, realment diu una altra cosa, però bueno, bé, ho acceptem. I per acabar, esta part de la primavera, tenim un altre moviment que va dedicat als reis, bueno, sobretot a les reines, les reines. I per començar, els instruments que més defineixen aquesta entrada dels reis són els metalls. Escolteu. Cora de metalls. La reina ha entrat. Molt bé. I es desenvolupa la part del central i per acabar necessitem de la vostra col·laboració. Necessitem que al final feu un hey curtet i ben fort. Atenció. Quan jo vos demane, atenció. I...
curtet no és hey, sinó hey, i prou. Atenció. Tenim tot el dia. Gràcies. Els de darrere és que igual ho veuen més tard. Anem a fer-ho tots a la vegada, per favor. Atenció. Mireu el palet. Mireu. Per favor, banda soles. Per favor, banda soles. No me deixeu mal, per favor. Que cracs. Una altra vegada? Ara vosaltres? Quins cracs, No passa, Ara vosaltres, per favor. Vosaltres. Bravo, molt bé. Bé, això ho farem a l'últim moviment d'aquesta part, de la primavera. Arribem a la primavera, comencem, Ecce Gratum, després farem una dansa, Floret Silva, una música molt més suau, perquè estem cansats, estem tirats en terra, fent el que... I acabem en Veridiu Vertalemin, que és un moviment dedicat a les reines. Sí? I allí és on fareu el hey. Atenció! Ecce Gratum. Ah, sí! Oh, gràcies, és que... Anem a fer el hey en la banda, per favor, que si no, no sabrem on anar. Disculpeu. Anem? El hey en la banda, per favor, banda. Això serà el final, Ara sí. Moltíssimes gràcies. Que guai. Molt bé. Fem tot el segon bloc. Primavera.
Bé, el tercer bloc del Carmina Burana este. El tercer bloc parla de el que passa dins d'una taverna. Es diu In Taverna i ja us podeu imaginar el que passa. En l'edat mitjana no hi havia ni tele, ni mòbil, ni WhatsApp, ni res. I la gent, quan tornava de fer la seva feina al camp, on siguera, quan tornaven a casa, o el més lògic és que anaren tots junts a anar a la taverna, no? I ahí en la taverna, entre el vi i la cervesa, es posaven com se posaven. El Carmina Burana, una de les temàtiques més importants és la beguda. I per això Carlos va seleccionar una sèrie de textos que van referència a la beguda per ficar-los dins d'aquest bloc. Mireu, jo he convidat a vindre així al concert un amic i l'ha vist abans que estava en el bar de fora i estava fent-se ja la segona o tercera cervesa i no sé com anirà. Nosaltres anem a seguir-li la corrent. Ell mos cridarà i li hem de contestar. Anem a fer dins de... Això és el que fa el cor realment en el Carmina Burana. Aneu a sentir el que heu de fer i primer ho va fer la banda i després ho fareu vosaltres. Hem de contestar Bafna. El Bafna és una expressió com si diguérem merda o coses així, sí? És una expressió. Bé, per favor, banda, l'amic este farà això. Bafna! I nosaltres hem de contestar, a veure, hem de contestar... Bafna! Ràpid. Ell ho farà superràpid. Bafna! Bafna. Ara vosaltres, per favor. Atenció, és molt fàcil. Primària ho hem fet a la primera. Atenció, no és per ficar pressió. Anem? Bafna! Heu de sentir que Fernando, el nostre timbalero, toca el timbal. Després d'això, aneu vosaltres. Per favor. Bafna. Atenció. Ara tres vegades. Atenció. Silenci. Heu de sentir el timbalero. 3 vegades. Sou uns cracs, molt bé. Gràcies, molt bé. Perquè ell estarà resant i ell no s'imagina que anem a fer això. I ara 4 vegades, per fa? Atenció. Uah, ho tenim superat. Molt bé. Mireu, aquesta part de la taverna té 2 números. Ego sumabas i in taverna cuando sumus. El segon moviment és un moviment ràpid i aneu a llegir tota la gent que va a la taverna i tota la gent que es dedica en la taverna a beure. Sí? Primer moviment, ego sumabas i comencem. I una altra cosa. Brinde per tots vosaltres perquè esteu fent-ho superbé. Ja vas bé, no? Això estava buit, no? Estava ple.
Molt bé, moltíssimes gràcies. Mireu, el quart bloc és el meu favorit, perquè és el que parla de l'amor. Que bonito. Mireu, en aquest bloc l'amor ve representat per la figura d'una soprano, que sabeu que les sopranos
de les veus de les xiques són les més agudes. Molt bé. Sí, i l'amor va representat en aquesta figura de la soprano. La soprano ens cantarà que l'amor vola per tot arreu. Vola. L'amor està ací, està allà, i tots necessitem l'amor. El següent moviment, aquesta partineta 3, el següent moviment es diu la balança. Ella fica en una balança si es queda o no en l'amor, si es queda en l'amor o es queda soles. Què penseu? Es quedarà en l'amor? Clar que sí. Els xics diuen no! Sí. Senyor Goliard, vostè què pensa? Es queda en l'amor? Quina pregunta em fa vostè? La resposta està claríssima. Jo pense que, òbviament, es queda amb l'amor. Sí, perquè si no, no puc continuar això. Sí, òbviament es queda en l'amor. I per acabar, aneu a comprovar que, efectivament, les sopranos és la part més... són les veus agudes de les xiques. Perquè li fa una crida al seu amadíssim, dulcíssime, i ho fa en una tessitura superaguda. I el crida perquè, efectivament, vol estar en ell. Continuem en cor d'amors. Tots. Cor, amor. Banda. Que guai. Anem.
Cantava agut, veritat? Sí, un poc, no? És una soprano. Molt bé, arribem a l'últim bloc del Carmina Burana i estem tan supercontents d'haver parlat de la Roda de la Fortuna, haver anat a la primavera, que hagi vingut la primavera i anat al Prat. Hem estat en la taverna, hem descobert l'amor. Bé, i estem tan contents que cantem, la banda ara va simular que és un cor, tots canten alhora, i en un so molt ample canten el Ave Formosíssima. I canten a eixa dona super meravellosa, guapa, rebonica, de tot. I acabarem una altra vegada fent referència a la fortuna. Sabeu que la roda de la fortuna és una roda que roda, roda, roda i roda. I hem pegat tota la volta i ara estem pujant fins a l'últim moviment, que estarem una altra vegada alt i serem una altra vegada els reis. Xics, ha estat un immens plaer comptar amb vosaltres en este supercor, s'ho teniu molt ben preparat i anem a fer l'últim bloc. Ave Formosíssima. Moltíssimes gràcies a tots.
Enhorabona pel brillant concert didàctic que ens han oferit els cantants, el cos instrumental i tècnic de Proeso i per la participació del públic assistent al concert Carmina Burana in vivo. Moltes gràcies a tots, enhorabona i crec que ens mereixem tots un fort aplaudiment per a tots nosaltres. A continuació, i com a cloenda, anem a procedir al lliurament dels premis del concurs de dibuix i us agraïm que per l'escala de la dreta pugen a l'escenari les persones de les quals demanem la seva presència. L'il·lustríssim alcalde d'Alzira, en Diego Gómez, el director del Cefire de Xàtiva, Antonio Pérez, el representant de la Societat Musical d'Alzira, Rafa Cases, i el nostre benvolgut amic, Carles Subiela, que ens ha fet la donació dels instruments musicals per als centres de la botiga Consola del Mar de Benaguasil. Un fort aplaudiment per a tots ells. A continuació, reclamem la presència dels professors de música i de l'alumnat dels centres participants al concurs que han guanyat els següents premis. En la categoria de centres i d'alumnat comencem per Joan Castell Cerdà de Castelló de Rugat, que ha guanyat el quart premi, Maria Ballurco d'Alberic, que ha guanyat el tercer premi, el segon premi que ha guanyat Núria Muñoz Sarrió, d'Ontinyent, i el primer premi que ha recaigut en Òscar Carretero Olmos, de l'IES Josep Maria Parra d'Alzira. Un fort aplaudiment per a tots ells. En la categoria de centres, els premis han estat els següents. El quart premi ha recaigut en l'IES Manuel Sánchez Guarner de Castelló de Rugat. El tercer premi en l'IES Josep Maria Parra d'Alzira. El segon premi en l'IES Jaume I d'Ontinyent. I el primer premi en l'IES Consuelo Aranda d'Alberic. Enhorabona a tots els premiats i moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Esperem veure-vos de nou en un altre concert didàctic de Proeso. Moltes gràcies a tots.